Abans de procedir a la construcció del pluviòmetre, hem de tenir clar la correspondència entre 1 mil·límetre d'alçada i 1 litre partit per metre quadrat. Per això, imaginem-nos un recipient amb parets que pugen verticals, de manera que la seva base sigui d'1 metre quadrat, en el qual hi afegim 1 litre, de manera que el nivell pujarà, demostrarem que pujarà precisament una alçada que correspondrà a 1 mil·límetre. Per això, recordem la fórmula del volum d'una figura geomètrica de volum que les seves parets pugen verticalment. El seu volum és base per altura. Anem a aïllar l'alçada que assolirà el recipient després de posar-hi 1 litre de líquid. Ens quedarà que serà el volum partit per la base. Tenim que el volum és 1 litre i la base és 1 metre quadrat. Per poder fer aquesta divisió i obtenir l'alçada assolida necessitem convertir els litres a metres cúbics i sabem que un metre cúbic conté 1.000 litres. Així doncs, un litre serà la mil·lèsima part del metre cúbic. Ja podem fer la divisió i ens dona l'alçada assolida després de llançar-hi 1 litre és de 0,001 metres. Observem les unitats com es simplifiquen. Això no és res més que 1 mil·límetre d'alçada. Tenim, doncs, la correspondència màgica utilitzada pels meteoròlegs de que 1 mil·límetre de pluja no és res més que 1 litre partit per metre quadrat. Per a la construcció d'aquest pluviòmetre casolà farem servir un got de combinats que reuneix el requisit de que les seves parets pugin perpendicularment amb la base. D'aquesta manera es compleix que cada vegada que l'omplim amb 1 mil·límetre d'un líquid sabem que equival a 1 litre partit per metre quadrat. Sí que és veritat que seria millor una obertura més gran per cometre menys error en la mesura de la pluja, ja que les gotes de pluja són discretes i com més gran és l'obertura, menys error realitzem. En tot cas, per l'experiència en el seu ús que he tingut, puc dir que té una precisió bastant correcta, és a dir, que l'obertura és suficient perquè faci una bona mesura. Buscarem a internet una cinta mètrica per imprimir. Busquem imatges i busquem la cinta mètrica que ens sembli que pot anar més bé. No sé, aquesta, per exemple. La imprimim i quan la tinguem l'hem de retallar. Abans de retallar, comprovarem amb una cinta mètrica o un regle que l'escala que ha estat imprès aquest centímetre, podríem dir, es correspon a la realitat. Una vegada comprovat, passem a retallar
Veiem que tenim també les unitats en polgades, que també ho aprofitarem. Retallem. Està clar que el nostre pluviòmetre no tindrà capacitat fins als 30 centímetres que corresponen a 300 mil·lilitres, és a dir, serien 300 litres partit per metre quadrat. Per tant, el que farem serà retallar farem fins uns 18, tenint en compte que a la part de dalt, si s'hi arriba, esquitxarà i es cometrà error quan hi hagi la pluja. Procedim a enganxar l'escala amb molt de compte que el 0 coincideixi exactament amb el fons del recipient i que pugi verticalment l'escala. En qualsevol altre cas, cometríem error en la mesura. Ja tenim l'escala i afegim, com a bonus, la escala en polgades. Amb el mateix compte ho fem al costat oposat, posant el 0 a baix de tot, i d'aquesta manera farem contents els anglosaxons que no volen adaptar-se al sistema internacional. Aquí tenim el magnífic pluviòmetre que tot seguit provarem. Anem a fer una prova del seu funcionament, anem a crear una pluja artificial bastant intensa, molts de litres metre quadrat per segon, i farem la lectura. És important, com a qualsevol aparell de laboratori, fer la lectura al nivell, la vista, al nivell, i veiem que hi ha 7 centímetres, posem 69 mil·límetres, vol dir que ens ha plogut ara mateix, ràpidament, 69 litres partit per metre quadrat, que, com veiem, no ens arriba a les 2 en 3 polgades. Ja. Observem, la marca aquí correspon a 3/4 parts d'una polgada. D'aquesta manera serien 2 polgades amb 3/4 parts.